útil. I ara tindré aquí en al meu costat per a la presentació dels recursos en línia de la secció filològica en Pau Vidal, que és qui vos he anunciat que substituiria en Màrius Serra, i després en Santiago Muixac. En Pau Vidal és llicenciat en Filologia Catalana, és autor de mots enreixats del diari El País, en la seva edició de Catalunya, és traductor de narrativa literària contemporània, autor d'algunes novel·les, també divulgador de la llengua amb obres com En perill d'extinció, 100 paraules per salvar, del recull Rodamots, 10 anys fent cada dia un mot, també d'obres com El catanyol es cura i de 100 insults imprescindibles. Fa diverses intervencions en ràdio i televisió, com Barcelona Televisió, com Ràdio, Catalunya Ràdio i actualment La Xarxa. I Santiago Muixac, el dirigint La Màquina, és el nostre cap del Servei de Recursos Digitals, és a dir, de l'Institut d'Estudis Catalans. I ja vos deixo amb l'ús de la paraula en Pau Vidal. Bé, bon dia. D'entrada, en fi, m'excuso en nom d'en Màrius i em demana que us digui, sobretot, que no caigueu en la temptació de pensar el que segurament molts heu pensat, i és que, tenint en compte que acaba de ser nomenat tresorer, doncs ha agafat el serró i ha fotut el camp. Hi ha proves que demostren que és que l'excusa és mèdica. En fi, com que anem una mica escassos de temps i això és una sessió eminentment pràctica, farem via, és a dir, anirem una mica ràpid, si heu de prendre punts, tingueu present que jo ja parlo de pressa, el Santi encara clica més de pressa, i si alguna cosa no surt serà culpa de la Joana, o sigui que... Tu tranquil·les. A veure, la qüestió és, per cert, saludo, com es diuen els de l'altra sala? Nicolau. Doc, bé, saludo els de Can Nicolau, que també us tenim presents. Aviam, hi ha molta substància, hi ha molta teca, per tant, farem, ja us he dit, farem via. És probable que moltes de les coses que veiem ja les conegueu, perquè... Sou usuaris, alguns compulsius, perquè ja es veu, de les eines que ens dona la xarxa, però és probable que hi hagi coses que no conegueu, i no només és probable, sinó que en dos casos és segur, perquè hi ha dues petites sorpreses, una no tan petita, que us agradaran molt, almenys a mi m'han agradat molt, fins i tot una que l'he descobert aquest matí, i encara estic, de fet, l'hem guardat pel final perquè és el pam, l'espatec final. Llavors, normalment quan anem a buscar, no sé si us passa, però almenys jo fins ara ho havia fet així, entro per la pestanyeta aquella de diccionaris, d'acord? Que és un accés molt habitual. Doncs no, malament. Si volem tenir totes les eines hem d'entrar per aquí, per coneixement. Llavors, aquí baix tenim aquesta icona de l'esquerra, llengua, la tenim oberta. Llavors aquí se'ns obren aquests 11 epígrafs, 11 epígrafs que es despleguen, en total, jo de fet n'havia comptat 60, però els he comptat malament, n'hi ha més. Però no us espanteu, perquè no cal que fem servir aquests 60. En realitat, els podríem diferenciar en dues menes. Ara potser estic corrent massa i el cafè estarà... I els diferencio en dues menes, que serien, diguéssim, estrictament eines de la caixa, el tornavís que necessitem per arreglar aquella rentadora, i el que és el manual d'instruccions, que són els més teòrics, i que d'aquests n'hi ha més, són la majoria. Per tant, en realitat, d'eines no són tantes. Llavors, l'eina per excel·lència, que tots us sabeu de memòria, és aquesta, el DIEC 2. Ok.
aquí ja sabeu com va, per fer un exemple diguéssim de cerca normal, no sé, què ens trobarem davant de qualsevol test, per exemple el bon corrector i el bon traductor, ja ho sabeu, exacte, tal com fas tu que m'estàs mirant amb aquesta cara, ho hem de buscar tot, perquè ens en duem sorpreses, per exemple, jo per efecte personal literari, doncs un bon dia em vaig trobar buscant una cosa que, per què has de buscar això al diccionari, saps positivament que no hi és, és un barbarisme flagrant com és camiller, sí? Pam. La sabíeu aquesta o no? Diccionari de sorpreses, se n'anem molt altet. Aviam, alerta, perquè és un fals barbarisme, és a dir, no és el camiller, sinó que té un altre d'allò, però llavors alerta, bueno, això per fer acudits i concursos va molt bé, però aviam, ja som grandets, ens dediquem a això, no cauríem en la trampa. Una cosa molt útil és aquesta pestanya de les condicions de cerca, ja ho sabeu, començada per, acabada per, en qualsevol posició, aquesta, ara ja és una curiositat meva, la feu servir? Hi ha algú que faci servir aquesta opció? Tu? Ets capaç de dir per què, explicant-ho així, perquè et sentim? La faig servir per trobar paraules de la mateixa família. Quan m'interessa saber una paraula, quines altres hi ha que deriven d'aquella, faig un fragment de la paraula començada per o acabada per saber quantes n'entren d'aquell camp i per poder descartar les que m'interessen o no. Però també fas en qualsevol posició? En qualsevol posició, alguna vegada, però no tan sovint. Més aviat començades per, clar, després acabades per, i en qualsevol posició menys sovint. Menys sovint. De fet, no, m'alegro que ho diguis perquè jo pensava que l'institut l'havia feta per mi, només aquesta, perquè jo la faig servir molt, bueno, per mi, per en Màrius, això no cal que us ho aprengueu perquè no hi ha ningú que faci crucigrames professionalment, no? Eh que no? Ara m'espantaria perquè la competència així camuflada. Per exemple, clar, quan fas crucigrames, jo us ho explico, no, en fi, per si ens solucioneu, clar, passa sovint que hi ha aquelles seqüències de tres lletres malparides que dius, clar, això com ho defineixo, no? Per exemple, no ho sé, TMA, no? Espera-te. Això com ho defineixes, no? Per exemple, què us suggereix TMA, no? Per exemple, línia de molt alta tensió, tensió molt alta, això és una mica, doncs llavors, amb aquesta cerca, pam, ara li pots fotre, sabem totes les seqüències, tots els mots que contenen aquesta seqüència. En aquest cas són 12, tenim per exemple, avís setmanal, gat maimó, ja fa gràcia, mira que en tenim una collonuda, setmana, enmig de la setmana, tres lletres, pam, llavors el crucigramis, el solucionador, doncs té aquesta pista. En fi, en qualsevol cas, gràcies a l'institut per haver-hi pensat, perquè a mi em va molt bé, i ja podem tornar a la... d'acord. Llavors, la segona, novetats del diccionari, aquesta ja és una mica més, una cosa una mica és, bé, és útil relativament, tu la fas servir segur, no? Digues. No us oblideu del diccionari la potentíssima eina que és la cerca avançada. Brutal. Expliquem la cerca avançada o la deixem pel final? És que tenim un petit capítol de cerques avançades al final, en funció de la càrrega que feu, perquè com que hem de fer via, però vaja, ja estic d'acord amb tu, és brutal. Vull dir, No us en descrideu. Tornem al d'allò. El segon era les novetats, les novetats encara estàvem, això bé, depèn de la perfídia de cadascú i les ganes que tingui de saber el que sí i el que no. Jo per exemple vaig entrar aquí a edició d'articles, aquest mateix que tens aquí, vaig anar baixant per la A, vaig trobar en un moment donat Apocalipsi, era el començament una mica més avall, encara més, prou. Aquí, tira una mica més amunt per això, i em va semblar, veus, vaig pensar, no hi era a l'edició anterior, és estrany, bueno, ara hi és, doncs collonut. La vista se'm va escapar una mica més amunt i vaig fer una troballa sensacional, no, més amunt, allà on hi havia l'apocalipsi, veus aquí més amunt, aparrossar. Veieu o no?
que és una cosa que sempre ve de saber que existeix, no? La coneixíeu? Qui la coneixia, a part de tu, la teva parussà? Ningú, no? Ara ja ho sabeu. Va, recolem. El tercer epígraf és la primera edició. Aquí seguim en el camp de la perfídia, és a dir, si voleu comprovar que realment a Parussà i Apocalipsi no hi eren a la primera edició, no ho feu perquè ho he fet jo i efectivament estan ben introduïdes les novetats, per tant no hi era. La cerca és una mica diferent, ara ho comprovem. Perfecte, ha funcionat. Joana, pots estar tranquil·la. Molt bé, tirem avall, que si no d'allò. Aquí és Sant Alcover, altrament dit català Valencià Balear. No us haig d'explicar res de l'Alcover perquè tots el coneixeu de memòria. Però vaja, en fi, per qualsevol cas, per qui, pel que sigui, no hi hagi arribat mai. En Santi és molt bíblic, ell com a concepte, però jo que treballo una mica més amb el món quotidià i ara a més estic, ja sabeu, una mica obsessionat amb els insults, que és un camp... El veieu, el de Can Nicolau? Vaig pensar, clar, l'Alcover ens dona informacions que els normatius no ens donen, per tant, un insult que vaig tenir problemes perquè l'editor em deixés introduir en aquest recull és un que us han dit molt sovint, alguns de vosaltres, no a tots, que és canta mañanes. Llavors, si Sant Alcover ens vol fer el favor, o en Santi troba la manera d'escriure-ho, que no és fàcil. Doncs no, no ens l'ha volgut. Canta mañanes ja seria un neologisme, això tenia més camp tercat. No ens el vol. En canvi, una altra de les gràcies que sabeu que té l'Alcover és que ens permet buscar topònims i llinatges. No? Per exemple, Vidal, sense anar més lluny, em sembla un llinatge molt oportú. Vidal. Cuida, això en fi, és una cosa que ja sabeu, però en tot cas ens dona molta més informació que allà no trobem. Podem tornar a l'altra pàgina. Molt bé, Diccionari de Català Contemporani. Aquí la cosa es posa complicada. Té dues grans potes, el diccionari descriptiu. El descriptiu necessita clau. La clau, de fet, te la dona amb molta facilitat, sense anar més lluny, jo mateix en tinc. Llavors convé, abans d'entrar aquí, perquè el diccionari descriptiu és el que sembla, però com que és molt llarg d'explicar, us aconsello que els que tingueu ganes de fer-ho, que no ho hagiu fet, recolem un moment fins a l'entrada, fins a l'entrada del DCC, és llegir-vos la presentació que realment explica en format breu el contingut i per què serveix, la guia d'utilització, que ja espanta una mica més, perquè si tires avall veureu que hi ha un quadre que desanima una mica, però vaja, aquestes coses són aquelles que amb la pràctica s'aprenen molt millor. Jo aconsello que a la vida quotidiana deixeu estar el Diccionari Català Contemporani, que és només ja per un grau de malaltia una mica avançat. I si tornem a la mare, que seria la mare o matriu del descriptiu, que és el corpus textual informatitzat de la llengua catalana, alias corpus, naturalment, aquí ja estem parlant... Jo, de fet, l'únic ésser humà que conec que el sap fer funcionar és en Santi. Ell diu que no, però no s'ha demostrat. En qualsevol cas, si realment... Jo això antigament ho he fet servir per trobar contextos d'aparicions. Em consta que encara serveix per això, però és una miqueta pelut. Seria bo que algun dia, us aconsello, quan l'Institut organitzi el pertinent seminari per aprendre a entrar al corpus, llavors us hi apunteu, perquè si no ara ens aniríem ja en el cafè ni el d'havent dinat. Molt bé, recolem, acabem la llista de diccionaris. Llavors aquí sota ens queda una curiositat, que no l'obrirem perquè és realment el que sembla. Exacte, aquest senyor no és en Franco, sinó en Lluís Faraudo. I finalment, per acabar, aquests epígrafs, el portal CIT, que toca després i per tant ens el saltem. Molt bé, passem al segon epígraf de llengua. No els hem ensenyat la primera sorpresa. Doncs va, ara és el moment. Això és el camí que estem seguint, la ruta que hem de seguir fins ara, però aviat la ruta serà més atractiva i ara en Santi ens explicarà un moment com entrarem d'aquí poc, quan estigui una mica més endreçadet tot aquest material.
que és, serà una pestanya que no haureu d'entrar per coneixement, sinó directament la pestanya de llengua. Llavors tindrà aquest format amb més coloraines, més agradós, més senzill, més ben agrupat. Ara és veritat que en alguns punts, com ara veurem, hi ha una mica de poti-poti, però això tenint en compte, diguéssim, l'acumulació de material és bastant normal. En fi, això encara no té data, però ja ho sabreu quan estarà. Sí. Llavors passem a la, tornem a llengua tal com havíem entrat. El segon epígraf és el que sembla realment, gramàtica. Llavors ja la part de gramàtica aquí estem una mica en manual d'instruccions, és a dir, no ens servirà tant per buscar-hi barbarismes, sinó tot el que la gramàtica ens ha d'oferir. No hi és tota, però s'està introduint i realment de material per xalar n'hi ha, no? Jo he fet per, bueno, en fi, totes les obren una perquè vegin la cara que fa, però vaja, el format és PDF convencional i per tant no hi ha d'haver cap dificultat per consultar-la. Llavors tornem-hi. El caudillo no va marxar. Em penso que era la segona, no? Si es perd en Santi, només ens quedes tu, Joana. Està en la gramàtica, molt bé. Llavors, després tenim una sèrie de, diguem-ne, anava a dir curiositats, però no, realment són documents útils, un superhit de la casa, l'ús del guionet, sisplau, ja sabeu tots que el guionet és un tema pelut i per tant llegiu-se'l i en fi, actueu segons el vostre criteri. Ja hem quedat abans quina era la situació del país i per tant jo no insistiré. Després els que venen a continuació són els signes d'interrogació i admiració. Aquest és molt d'agrair perquè tot el capítol és molt d'agrair perquè són documents molt curtets i molt contundents. Què diu substancialment? Interrogació i admiració darrere. Pam, s'ha acabat. Això s'agraeix molt. Sobre la grafia dels mots composts i prefixats, aquest és un altre tema espinós, però que ja us ho sabeu perquè n'heu sentit parlar, i els altres dos, tenen cal que els obris perquè si no... Jo dic que faríem bé, no d'allò. L'ordenació alfabètica no enganya. Bueno, aquest és una mica més difícil de d'allò, però és igual. Aquí això s'adquireix amb el pràctic, ja ho sabeu. Les noves normes ortogràfiques sobre els noms acabats en S i les qüestions gramaticals, tots els que tenen, ja ho sabeu, ja ho veieu, l'emprèntesi amb la cursiva, documents de la secció filològica, són, per dir-ho així, són els que van a missa, ja ho tenim clar, això, Molt bé, llavors, tercer epígraf de llengua és el de català estàndard. El primer és una delicatessa per especialistes. Jo m'hi considero implicat perquè és una passió que tinc, que m'ha arribat per via transversal, per via italiana. Ara, és evidentment per un públic reduït. No sé quants de vosaltres teniu tractes habitualment amb textos amb el grès, però en fi, és d'aquests tu no, És el cas de la majoria, no pateixis. És d'aquelles perles que només un poble sobreabundant de vosaltres, és a dir, de filòlegs, es pot permetre perquè en tenim per donar i vendre i per tant poder fer coses com aquesta. Segona, doncs de normativa. Aquí lo interessant d'aquest apartat, no, perdona, Santi, els altres dos, són la famosa proposta pel català estàndard. Això és molt útil realment per a tots els que treballeu en el camp audiovisual, especialment mitjans de comunicació, que és un camp especialment pelut, i llavors si entres i vas a... Els articles corresponents, ni que sigui per quedar-li pel cap amb aquests periodistes, que no hi ha manera que entenguin que els filòlegs, tu t'hi has trobat, no? Que veig que fas així, ens hi hem trobat, la relació és difícil amb el món del periodisme, doncs com a mínim us imprimiu això i els hi podeu quedar per al cap i dir, no es diu li es van dir, sinó els van dir, que és una cosa que fa riure, però hi ha periodistes que els hi costa molt d'entendre, o fins i tot que no cal, que les assimilacions vocàliques es poden fer també en llenguatge periodístic i no cal dir 15 anys perquè el lector no és idiota i si diu 15 anys ja entendrà que són 15 i no 15 si t'estàs exclamant. Són coses molt ruques, però de bo que... Hi ha algú que batalli en el món del periodisme? Aquí? No? Hosti, quina sort que teniu, tu. Tu sí, no? I què? És una dialèctica, exacte. Sí, ell ho ha dit, és una dialèctica. Molt bé, quart epígraf és la toponímia. Aquí realment hi ha coses interessants però curioses.
El primer estan ordenats per ordre invers, de manera que si jo estic intentant seguir l'ordre, però si anéssim a l'últim, que és la llista de noms de municipis del Principat, és de l'any 80, això també en principi era una cosa que anava a missa. Jo vaig fer la prova i vaig pensar, què buscaràs? És a dir, tot el que no surti aquí, en diré no existeix. Llavors jo tinc un germà que se n'acaba d'anar a viure a Pagès, en un poble del Penedès que es diu Torrelavit, i llavors si en Santi ens fa el favor de buscar-lo, vaig descobrir Foli. Sí, torna la vida. Ah, 0-0, clar. Vaig descobrir que un germà no havia anat enlloc, o sigui, havia fugit de casa i no d'allò, Però això era l'any 80. L'any 80 torna la vida es deia d'una altra manera. Com podeu veure en un document que és el quart, el del mig, edicions i esmenes a la llista dels municipis, realment és el que sembla, aquí no busquem torna la vida perquè quedarem malament, perquè no hi és, però en canvi, si anem al primer dels documents, sí, no, ni em té ni em té. En el cinema, el primer, la nomenclatura oficial, que això és la Casa Grossa, és la Generalitat, està ordenat, penso, per comarques, el primer. Joana. Això és d'ells, és d'ells. En fi, ja us ho explico, és igual. Mana? Exacte, és d'ells. Està ordenat per comarques, em penso, llavors si busquem el Penedès... aquí baix, més avall, tira avall, l'Alt Penedès, ara ens ha marxat, tot l'Alt Penedès, guaita'l, és allà, ara. Aviam, guaita'l, aquí baix de tot Torrelavit, que efectivament ara amb un germà per sort ja el podem anar a visitar, abans tenia un altre nom, era Terrassol i Lavit, és un cas bastant freqüent, si consulteu aquest document, no sé si per feines hi trobem gaire sovint, però la gent de mitjans de comunicació, per exemple, sí que els hi passa, perquè contínuament passen coses estranyes de tots els racons del país, i per tant és una consulta que s'ha de fer molt sovint. I la resta de documents són realment el que semblen. Podem passar aquest era el quart, podem passar al cinquè, transcripció d'altres llengües, aquest realment també és molt... restringit, perquè és pels professionals que es trobin en aquests casos, però n'hi ha que s'hi troben i els fa molta falta. Aquí la tradició, ja ho sabeu, és anar a l'ESADI, el portal de la Corporació dels Mitjans, perquè també és de cerca molt ràpida i té coses, diguéssim, més d'actualitat. Ara, curiosament, no hi ha a l'ESADI no hi ha guia de pronúncia ni d'hebreu ni d'àrab. Aquí estem parlant de transcripció, no de pronúncia, però en qualsevol cas allà són camps que falten. M'imagino que en un futur aquest apartat s'enriquirà amb transcripció del xinès, per exemple, i algun dia de catanyol, podria ser, també. Molt bé, el sisè és el meu preferit i suposo que el d'alguns de vosaltres perquè és, un dels nostres pares espirituals. No? Alfabet fonètic, no hi ha res a dir, ja el coneixeu. Si hi entrem, té una pega... Té una pega perquè, de fet, l'alfabet fonètic és bo de saber que és aquí perquè moltes vegades ens passa això que el necessitem amb urgència però sempre amb pressa perquè sempre treballem amb pressa i llavors de vegades acabes buscant-lo a la Viquipèdia, que és una mica fer massa confiança amb la Viquipèdia, no? Tot i que en general ja sé que està molt bé, però saber que és aquí és molt útil. L'única pega que té són les últimes quatre pàgines, això, que és que són torticòliques. Llavors aquí o gires el d'allò, mana? O gires tu, sí, de fet va bé, perquè recomanen de fer exercici, però no sé si aquest és el més adequat. O gira la pantalla. Però en fi, a part d'això, la resta és una... El tonto era jo. Molt bé, i em penso que arribem a l'última de les destris, que eren les consultes. Aquí ja entrem una mica en l'altre camp més teòric. El primer és un enllaç fonamental, San Optimot, que tots l'hem fet servir tantes vegades, que a més ens soluciona una de les coses que ens farà molta falta, que és les equivalències, que fins ara no n'hem trobat. Aquí li podem demanar, com es diu, Camiller, per exemple. I aviam si... Ens ho vol dir. Castellà, català. Ah, sí, no, perdó, clar, hem de fer al revés. La cerca castellà-català, Camillero. Sí. Camillero, aquí.
Molt bé, llavors, en fi, l'Òptima, ja sabeu com va, no cal d'allò. Tornem a l'altre. Tenim tres curiositats molt... Bueno, aquestes ja les coneixeu, en teoria no són consultes immediates perquè s'han de fer, o sigui, tenim les dues possibilitats, no? La consulta especialitzada d'estudiosos, tot i que estudiosos no cal d'allò, vull dir, tu poses que ets, jo he fet la prova, poses que ets cantant de caramelles i també et contesten, vull dir que és un formalisme, I l'altra, la onomàstica, aquestes coses dels formularis, en aquesta casa són eficaces, jo no sé qui contesta, però si ho heu provat, normalment és eficaç en la mesura del possible, No comenceu a preguntar guionet d'allò i prefix d'allò perquè llavors ja ens emboliquem. I finalment, aquesta perla d'aquí va des de tot, normalització de noms i cognoms, que en fi, és el que sembla i no té més misteri. Aquest era el setè. El vuitè és una repetició, que suposo que en aquesta endreça ja es regularà, per tant ens la saltem perquè és la mateixa. La demografia de la llengua, jo us aconsello, fot-li, us aconsello, amb tots els respectes pels companys del CROSCAT, que us la salteu, perquè això és la perdició. Si entres al CROSCAT ja no en surts mai més. Aquella part viciosa que tenim tots els del gremi, llavors la feina que havíem d'entregar no l'entreguem perquè no s'acaba mai, perquè el CROSCAT, entrem aquí, els que hi hàgiu estat us recomano vivament que la visiteu, però fora d'horaris de feina, perquè és un vici i no s'acaba mai. No sé quin és el nivell d'actualització, però realment tot allò que vostè volia saber no us va preguntar sobre la sociolingüística, doncs, tenim aquí, per tant jo me la saltaria perquè no és el cas a l'hora de solucionar les qüestions quotidianes. I finalment, a baix de tot, tenim les declaracions institucionals, que és una cosa que en aquesta casa es fa molt bé perquè hi ha molta traça i molta tradició. I en fi, trieu el que us vingui més de gust segons el vostre vici i endavant les atxes. I finalment, i ara aquí en Santi ens ensenyarà aquest recull d'articles, estan ordenats de les dues maneres, per epígrafs a dalt o bé amb aquestes màscares aquí baix. Llavors, per exemple, un de molt interessants és aquest, el de l'Albert Gené, que estan reproduïts tots els seus articles en facsímil, em penso que era, no? Sí. Ja m'ho veuen un, qualsevol. Ho veieu? És una mica, tornem en aquella... Els més jovenets potser no ho recordeu, però em penso que això deu ser l'avui, no? L'avui de l'any de la Picó. I en fi, aquí hi ha tot l'Albert Gené. Si els hem comptat bé, eren al voltant de 1.500. O sigui que alerta, més de 1.500. Alerta amb les consultes, perquè aquí també és molt fàcil. Tu també et passa, no? Clar. 2.700? Hosti. Bueno, vosaltres mateixos. Llavors, també tenim el portal Alcover, que també és un altre camp d'interès. La cosa que ens interessava aquí era... hem aprofitat l'Alcover per mirar la flexió verbal, que és una falera personal d'en Santi, ens va cridar l'atenció perquè ahir en Junqueras, no sé si el veu sentir, va tenir un entrebanc, l'entrevista aquesta del matí del Pla B, no sé si us recordeu, però estava explicant el Pla B, llavors l'altre li va dir, no me l'explicaràs, i va dir, no, el Pla B només s'explica si en el Pla no reir, i llavors ell volia dir, volia dir reixes, no li va sortir, llavors allò es va corregir i va dir, no tires endavant, no te'n surts, no? Llavors, per ajudar en Junqueras, si algú el coneix, envieu-li aquesta d'allò de la conjugació del Cuber, home, és complicat, s'ho va fer difícil, però bueno, ell també pot, reixes. Què més? Al costat, per sota del Cuber hi ha l'espai Bombeu Fabra, que em penso que és inaugurat de l'any passat, si no m'erro. Això també és un altre camp de perdició, perquè aquí també tenim a més del fons documental la possibilitat de consultar les fitxes originals, per tant també és facsímil, que sí? Busquem, per exemple, tu n'has buscat una abans, no? Això. Com veieu, és molt cabaret, és molt bíblic, en Santi. Se les ha mirades totes, per això sap on hi ha la teca directament. Hi ha més pantalles, no feu a casa això d'obrir tantes pantalles. Guita'l. A baix de tot, veieu, a dalt cabanya, cabanyà i a sota cabaret, es veu bé? Els de Can Nicolau també? Però poden contestar? Bé. Què diu? Ja, augmenta-ho.
restaurant alegre on es balla, es canta, que freqüenten dones galants, etc. Aquestes coses, a l'hora de discutir-se, si hi ha traductors literaris a la sala també, a l'hora de discutir-se amb els editors, ara aquí en fem acudits, però són molt útils, van molt bé de saber, perquè els editors ja sabeu que tenen una falera, que és que tot el que es deia ahir ja sona antiquat, rústic i pagesívol. I per tant, cabaret poder no, però dona galant sí, llavors si mai s'ha de defensar una opció lingüística, hi ha cap traductor literari a la sala? Sisplau? Tu? Ja, de debò? No m'enganyes? T'hi deus haver trobat, suposo, amb això, no? Llavors, armar-se de material a l'hora de defensar aquestes coses és molt útil, per tant, és més pràctic del que sembla. El que passa, clar, tu ho has d'haver consultat, en fi, ara aquí és de molt fàcil accés. I llavors, finalment, per acabar, perquè si no realment se'n refreia el cafè, la segona sorpresa que us volíem ensenyar, us l'ensenyarà en Santi, perquè em penso que l'ha entrat ell a mà, personalment, jo només puc qualificar-ho de virgueria. I l'autora Lídia Pons finalment han posat ja a la xarxa tots els volums publicats de Dades Lingüístic, que si no ho sabeu és un projecte que va començar a mitjans del segle passat, per tant ja és un projecte llarg, i aleshores han posat tota la informació publicada en paper, la tenim ara en format digital i consultable lliurement per tothom qui vulgui. És qüestió d'anar mirant el que han fet ells, però bàsicament el que és interessant són dues coses: és que tenim accés, per exemple, a tots els mapes amb la pronúncia de determinats termes. Nosaltres hem buscat abans, perquè com que som molt de missa, la paraula prostituta. Aquí els hem de dir. Aquí la tenim, que surt una prostituta. Si voleu saber com es diu al llarg dels països catalans una prostituta, només heu de clicar i us aneu directament al mapa. No sé, això es veu una mica petit. Aquí. Així veiem que a la Catalunya central es diu d'una manera i a les illes, per exemple, a part de dir-se puta, també es diu dona de món, no? O dona perduda. A València, dona mundana, etc. Però no es diu dona galant, cosa que confirma que el cabaret hi podeu anar sense por, perquè no són professionals. En fi, és la col·lecció de sis, em penso que són, no? Aquells famosos atles que uns quants us heu comprat i que heu tingut tantes penes i treballs per encabir allà a casa, ens els podeu quedar a la bassa perquè ara els teniu. I els que no els heu comprat, malauradament sou un mal exemple, perquè heu demostrat que en aquest cas el qui s'espera triomfa i l'editorial d'allò. Em penso que amb això ho he vist tot. Si tinguéssim més temps us podríem ensenyar una mica el funcionament del DCC, però insisteixo, és un estri complex i no necessitem per la vida quotidiana. De totes maneres, si algú hi té interès, que sàpiga que la gràcia és que també és molt interessant. No cal buscar, us ho explico. Perquè, per això que deia de defensar les opcions, ja que ens trobem en aquesta situació en què, a diferència, per exemple, el que passa a França, hem d'estar contínuament a la trinxera barallant-nos amb els qui no en saben per explicar-los que les coses són així perquè nosaltres en sabem i ells no, doncs jo al DCC he fet una cerca sempre en l'àmbit del vilipendi i el mot injuriós, i he buscat el terme catanyol, quilipolles, i llavors m'ha donat quatre contextos d'autors
menors i semimenors, que llavors posats en una situació real aniria molt bé per dir-li a l'editor, és com és un terme que només fan servir autors que no en saben, però els que són bons, tal i qual, etc, etc. Vull dir que com a recurs per a aquesta funció està bé. I en fi, penso que no tinc res més a dir. Si algú, menys tu, que ja ho has preguntat tot, teniu alguna cosa a demanar, bé, si no, penso que són les 11:05 i hem d'allò, no? Sí. Hi ha algú que vulgui intervenir per no deixar? Sí que tenim una paraula per aquí davant, un moment que duguin el micròfon. O no? No hi és. Vinga. Ràpidament atendrem aquesta intervenció per aquí davant, a l'altra banda. Atendrem aquesta intervenció i després ja anirem al refrigeri. Sí, d'això he vist que l'Alcover posa col·laboradors sense el punt volat. Això és una errada, no? Suposo que sí. A l'esquerra. No, no, on hi ha una foto de l'Alcover i llavors a l'esquerra... Aquest. L'esquerra. Un bon nombre de col·laboradors. Però és que em penso que això és text original, no? Sí, és text original. Sí, perquè diu polletí. Sí. En aquest cas, la culpa no és de la Joana, sinó d'ell mateix, de mossèn. Mira, t'has salvat. No, sí, i si és antic ja és una altra qüestió. Veus com tenen raó els editors? Tot el que és antic... Molt bé, doncs gràcies Pau per aquesta suplència i l'esforç que has fet en tan poc temps per actualitzar-te i presentar-nos d'aquesta manera tan amena el web de la secció filològica, que jo personalment hauria de conèixer més, però veig que te l'has passat molt bé i gràcies per la presentació. Bé.